Hola amics, què tal? Com esteu? Vinga, aguantem a casa que ja queda poc i ens en sortirem. Avui voldria compartir amb vosaltres per animar-vos una mica i gaudir aquest meravellós Mas Vilella Blanc 2018, 100% Malvasia de Sitges, d'aquesta vinya que veieu aquí, que és algo menys d'una hectàrea, a la finca Mas Vilella, a la Bisbal del Penedès, que és un projecte de vi varietal amb una masia del segle XVI, on jo hi visc amb la meva família i on estem recuperant les varietats tradicionals. La Malvasia de Sitges és una varietat meravellosa, exòtica, terpènica, molt de potencial d'envelliment, alta acidesa, i per això tenim aquesta vinya tan maca. I és un vi, ja podeu veure el color que té un color molt alt degut a la maceració amb les pells. És un vi molt intens, aromàtic, de flor blanca, de lliri, cremós, i en boca molt potent, molt ample, també per la fermentació en barrica i àmfores que solament té durant 10 mesos criança amb les mares. Un vi amb molta intensitat, molt poder i per envellir molts anys. Espero que el disfruteu, Mas Vilella Blanc, i vinga, estigueu a casa, ens en sortirem. Adeu!